Ara té la paraula el senyor Uriel Bertran. Bertran, en nom del subgrup parlamentari de Solidaritat Catalana per la Independència. Gràcies, senyora presidenta. Bé, els volem donar les gràcies al senyor Antoni Bernan i al senyor Josep Vilar per haver comparegut i haver presentat les seves credencials perquè aquesta comissió valori la idoneïtat per a l'exercici de les seves futures funcions i alhora doncs, trobem a faltar que només hagin vingut vostès dos quan hi ha fins a 6 persones que s'han presentat per aquest càrrec, per aquesta responsabilitat i que malauradament el Parlament de Catalunya no podrà valorar la idoneïtat de les altres 4 persones candidates i que haurem de votar en el proper ple en el Parlament de Catalunya. És a dir, que es nega en aquest Parlament de Catalunya valorar la idoneïtat d'aquests 4 candidats i dir que en aquest Parlament de Catalunya, jo no sé què va passar en altres parlaments de Catalunya respecte a aquesta qüestió, perquè jo no vaig participar en aquells debats, hem participat en aquests d'avui, i en canvi sí que ho ha pogut fer el Consell de l'Audiovisual de Catalunya. És ben curiós que el Consell de l'Audiovisual de Catalunya, diu la legislació vigent, que ha d'emetre un informe sobre cadascun dels candidats relatiu a llur capacitat i idoneïtat per ocupar el càrrec i ha de trametre els dits informes sobre cadascun d'ells abans de la compareixença i examen públic dels candidats davant la comissió que correspongui. És a dir, que aquí tenim un informe del Consell de l'Audiovisual de Catalunya referit als 6 candidats, llavors 7, que es presentaven per ocupar aquest càrrec, però en canvi això que ha pogut fer el Consell de l'Audiovisual de Catalunya no ho pot fer el propi Parlament de Catalunya. I jo pregunto, si el Consell de l'Audiovisual de Catalunya hagués considerat en algun cas dels no presents aquí que hi havia qüestions que s'havien de revisar per part d'aquest Parlament de Catalunya, llavors el Parlament de Catalunya no ho pot revisar perquè hi ha una mesa del Parlament que ha decidit unilateralment que no han de comparèixer aquí els altres 4 candidats que es presenten a votació en el proper ple en el Parlament de Catalunya. Avalat per un informe molt desafortunat, per cert, part del lletrat aquí present, el qual considerem que no es correspon amb un informe que ens envia el CAC, que ens explica sobre la idoneïtat o no d'aquests candidats i que, en canvi, aquí, en el Parlament de Catalunya, no podem valorar la idoneïtat d'aquests candidats. Senyor Bertran, perdoni, l'informe era de la mesa, no mesa. Després ja contestarem amb temes de forma, però l'informe era de la mesa. Disculpe, senyora presidenta, però l'informe anava signat i a mi se'm va enviar aquest informe des d'un correu electrònic signat per... Bé, en qualsevol cas, ens sembla una contradicció absolutament insostenible i que hauria de fer replantejar moltes coses. Clar, aquí resulta que teòricament es valora la idoneïtat per exercir un determinat càrrec. Només nomenat el que serà el candidat del Partit Popular i futur vicepresident de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals, el Partit Popular va sortir esclatant amb eufòria de que havia col·locat, aquestes eren les paraules que va utilitzar la seva presidenta, havia col·locat a aquesta persona, Armand Querol, com a vicepresident de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals. Realment estem davant d'un espectacle molt lamentable, d'un espectacle absolutament esperpètic, propi de República Bananera, quan aquí el que hauríem d'estar és avaluant la idoneïtat dels càrrecs, el que hauríem d'estar és podem votar en el proper Parlament de Catalunya sobre aquestes persones i en funció dels resultats que obtinguin en el propi Parlament de Catalunya ja veurem quins càrrecs i quines responsabilitats acaben ocupant, però que abans de la pròpia valoració de la idoneïtat i abans de la pròpia votació per part del Parlament de Catalunya ja se'ns estigui explicant quin és l'organigrama d'un pacte entre partits que acabarà tenint el Consell de Govern de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals ens sembla realment molt lamentable. Més quan dit senyor, aquest senyor Armand Querol, que no ha pogut ser aquí, tot i que hauria de ser aquí, i no ha pogut ser aquí perquè vostès... Està aquí? Home, doncs miri, perfecte. És una pena que després no pugui respondre perquè no li han deixat, perquè hi ha hagut aquí una mesa del Parlament que s'ha dedicat a impedir que vostè pugui venir aquí a donar les seves explicacions i la resta. Bé, un senyor que es declara com a aznarista, que es declara com a admirador del senyor Aznar i cosa que ens sembla també totalment fora de lloc per ocupar precisament un càrrec d'una corporació catalana de mitjans audiovisuals que si alguna cosa hauria de tenir és compromís amb el país, compromís amb la llengua catalana, compromís amb els valors del país que són els que ha de vetllar la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals i no pas donar joc i entrada a persones que per les seves manifestacions i els seus compromisos anteriors doncs, evidentment queden lluny dels paràmetres elementals que haurien de tenir en l'exercici del seu càrrec. Bé, ens sembla que el que demostra tota aquesta situació és que estem davant d'un procés que ja ha estat pactat d'antuvi, d'un procés que ja s'han repartit el pastís d'antuvi,
d'un procés que cadascun de les persones que es presenten aniran manats pels respectius partits que els han proposat, tot i que li agraïm que vostè hagi fet aquelles consideracions, però a nosaltres ens sembla que tal i com estan les coses hi haurà una enorme pressió partidista, com el mateix CAC reconeix, el mateix Consell d'Audiovisual de Catalunya reconeix, hi haurà una enorme partidització del que serà les funcions i el funcionament del Consell de Govern de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals. En qualsevol cas, nosaltres, doncs, respecte a les consideracions que han fet, les trobem, doncs, des del punt de vista professional i de mèrits professionals adient. Evidentment, vostès estan preparats per poder exercir aquesta responsabilitat. L'únic que, doncs, els demanem que en l'exercici d'aquestes responsabilitats no atenguin els criteris partidistes que voldran, ja veuran els partits polítics que vostès atenguin, i que siguin conscients que aquests pactes que entre Convergència i Unió i el Partit Popular han negat la possibilitat que altres grups polítics puguem proposar determinades persones i que tinguin possibilitats d'ésser escollides. I dic que altres grups polítics proposem perquè, evidentment, això hagués estat l'adient, que hagués pogut proposar-se altres persones amb possibilitat de ser escollides per part del propi Parlament de Catalunya. Al reduir-se la composició d'aquest òrgan de govern, això no ha estat possible. Creiem que això va efectivament en contra de la pluralitat. I no es poden al·legar qüestions econòmiques o d'eficiència econòmica, perquè la remuneració que incorporen aquests càrrecs i l'exercici d'aquests càrrecs és una decisió política de les persones que això ho han decidit. No tindria per què ser càrrecs que estiguessin remunerats en les quantitats en les que estan, tenint en compte quin ha estat fins ara la poca habitud en què s'han reunit el propi Consell de Govern de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals. Gràcies. Moltes gràcies.